En 3 dies han passat molt, han canviat d'època i en un dia han tingut sol, pluja, vent i fins i tot fureda. Realment ha estat així. Però bé, del que m'hem sortit, tots els nostres carrers han delenat. Han tingut música als carrers, balls, foc, malabars, han tingut de tot i no ens ha fet falta de res. Fins i tot hem escurat les nostres butxaques i el que no som portat de baix ha estat ben bé per trobar. Però bé, el que venim aquí és a presentar aquest concert de nit. Així que anem mans a la feina i aquí volem que vingui aquest petit perdón. És un plaer presentar el darrer concert del mercat. D'aquests dies que han passat, això no és el punt. Dirigits per Nelia Nó. Avui la coral de la Lina ens delecta amb dolfines i cançons de l'antiguitat. Com sempre de Clàudia té cura, de ballarines lleugeres com a rodelles, els seus peus les fa dansar i que diga el vestuari amb rodes i palestines. Una salada, si no la trempes, no fa costar. Així que per arreglir la cosa necessitam instruments, caps i mans que estudien per anar ben fredeveres, acoronant tecles i cordes i també alguns instruments de dret. El Guillermo i Clàudia incansables, les gràcies per l'honor. Per sempre tenir la confiança d'aquest concert presentat. Espero que sou molt bé i que cada peça la trobeu amb un fort aplaudiment.